Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta representació que us farem de Pasqualets. Però abans, permeteu-nos que recordem una mica la nostra companya i actriu Assumpció, que ens va deixar aquest passat mes de novembre. Ella també va participar en els seus inicis d'aquests pastorets molt activament, però també tenia un personatge. Perquè aquests pastorets vam començar a preparar-nos a finals del 2019. Però assajar, ja vam assajar a partir del setembre del 2020. Però cal 2020, se'ns va tornar tot, i ja vam de tornar. Llavors, hem tornat a reprendre aquest 21 amb totes les coses. I també, com ja sabeu, hem canviat tres dates de representació per tot aquesta història de totes les vegades que estem vivint aquests dies. Això sembla que no, però ha estat, diguéssim, entre cometes o no, un esforç de que hi ha unes 30 persones. Veureu a l'escenari uns 25, llavors hi ha uns tècnics, hi ha també uns budistes i gent que col·labora. És unes 30 persones. Clar, 30 persones costa una mica poder... Aleshores, seria molt... Si ho sabeu, familiars. Estan fent ja els inicis. Va, res més. Només dir-vos que totes i tots, en aquest espectacle que veurem, hi hem posat totes les ganes i tota la il·lusió del món. Aleshores, també us podem transmetre a tots vosaltres aquesta il·lusió que hi posem. Moltes gràcies i que gaudiu de l'espectacle. No sé, jo no estic preparat encara. Cuando tú digas... Yo voy a tirar. Bueno, vale. Es en fosc, ¿eh? Sí. Que los chicos tienen que entrar a l'escenari. ¿Quién es ese que es un chico de Dix? Ara no, Pablo. Sí, Urinals, vale. Vale? Sí. Una música. És la nit de Nadal. I a la masia de Can Codines, l'àvia està a punt d'explicar una història a Eugènia Corbelló, una història d'aquelles que els encanta. L'àvia els diu, és la història dels pastorets i l'enveniment de l'infant Jesús. Un ramà de gos? Déu me'n guarda! Ah, camps de cargols sense closca!
parlat de pronunciar aquest nom en la presència, si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Perquè he dit Déu me'n guardi... Calla! Ai, no sé què més us fa que parli de Déu com de Buda. Va! Prou mofes. Digues, on anem? Anem, més ben dit, anàvem a Natzaret de Judea a veure els pastors i a llogar-nos de rabadans. I això amb quin intent? No facis enfadar, amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'hagi obrat damunt la terra. Aquests de llogues migolats també sabeu això vosaltres? Ah, la nostra dissort és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. Per mi que aquest home ha hagut un xic massa, eh? Condemnació! Serà cert? Serà veritat que el cel vol aixafar-nos i hem acorronyir-nos encara més? Sí, què fa? Ja em sembla que compta les mosques que passen. I no sé què encara no torna. Però si les noves que ell ens porta confirmen aquesta certitud terrible, sabrà el cel i la terra i tot l'ho creat, el braó poderós de la meva ira. No ets més portó de sofre? Deu gastar mistos de cinc. Totes les meves forces s'alçaran com un sol home. Si no profanitzar es compleix. Ah! Què és això? Ai, no estàs amb una llagosta! En posés un dimoni! Segur, rei de la mer! No em vinguis amb compliments que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas com començar. Encara que el món sempre mola, pensant que una dona sola, així et vull humiliar. Què dius? No resulta cert totes les profetes dels profetes? Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. I amb aquesta passarà com una resta de profecies. Ja veuràs com arribar. El Messies no trigarà! Més compte! Com pot ser això? Potser hi ha esperança encara. Si bé no, ara s'ho ha d'anar dintre una relació. Ja la donzella ha triat. I és tan santa i és tan vella que mai cap altra donzella amb ella se l'ha igualat. Tota la ràbia es congria amb l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria! I d'on és? Ah, condemnació! El meu furor en sentir això s'exalta i tota la ràbia em salta per proclamar guerra, Ramon. No esperava mai de tu. Pues tota la terra crida que és qüestió de mort o vida. I hem de lluitar com ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada, ja ens podran portar l'encant. Esperem que un trasto vell, que la gent la toca riure. Calla! Jo vull viure fent-me pas amb un culte. Vull regnar com he regnat sobre els homes de la terra. Per tot encendré la guerra, l'odi i la malvestat. Ah, com me plau de sentir la terra a la dintre. T'han volgut donar una empenta, ni s'hauran de penedir. I així cal! I si els tirans de l'infern rompen la vida, ja em pots tancar la botiga per manca de parroquial. Vull guanyar i guanyaré. El cel amb un poder no sap, amb bona xatoca. I el com mai l'aixecaré. Molt ben dit! No! Però què són aquests dos minyons? Ai, ara sí que estem bons! Oh, més partit, ja me n'havia oblidat. Ni te l'hauran escoltat! Tu què? Ai, Rovalló! No, atenxeu-vos tot l'hora! Ell no es molesti, pot parlar, eh? Agusteu-vos tot seguit, si no voleu que us aixapi o rebenti, com si fóssiu uns. Ai, jo moriré de por. Fes com jo, fes el valent. Que m'ho dieu a mi. Ah, insolent! Però com em deia, jo què? Vostre càstig serà merda, molts mentre anàvem parlant. Anàveu escoltant els propòsits de l'idea. Disculpi, però no és cert. Ah, no, com s'entén? És que sóc sort i ni un mot no he pescat. Ah, així doncs, deixa parella, aquest sofrirà el torment. No, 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 que també sóc... Prou de parlar! Vull dir que callis de seguida. Veu, tant com parla no el sento. Jo sóc el que no vull sentir. Lucifer, fes en plan a la vella que li deia calmar. Ai, quina fe que ens espera, ara gens com el bacallà. A la fi l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern! Veniu, fúries de l'infern! I que se'ls verni la terra! Thank you.
i ja he conegut pel vostre to, el vostre geni pies. Al ser les ordres fatals corrents hem de capginar. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Aquí som els Satanàs, i em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superviós, que l'home posa l'escull de la esverbi amb l'orgull, que li perd ànima i cos. Jo sóc la ira, i mon poder sobre l'home no té igual. Li poso a la mà el punyal i a matar. Troba prou. Jo sóc el diable volut, i amb la meva tentació no es poden contar o no els homes que hi ha perdut. Jo, amb l'enveja, vaig tornar l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable i el pobre, bon. Jo ensenyo en la carn mortal els desitjos a trombons, desvetllo les passions i sóc el que faig més mal. Jo, sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, vaig infiltrant la peresa que torna l'home vist. Jo, fent lluir malícia tan sols una moneda d'or, en l'home faig néixer el cor, el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, estic segur. Puig fins mai ningú pugui posar-vos les closes. I si és cert, com van dir pel món, que aquest esperat masies té un poder vinguer, no hem de fer més que entaular la gran batalla, que amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. Tots vosaltres confio, potser a la fi tots sou iguals, però dels pecats capitals és dels que més em refio. Sí! Adéu! Aneu i feu un treball bo, vos que em convé, ja ho sabeu. Cada enemic que em porteu us farà guanyar un galó. Qui vosaltres fogueiners, aquesta és la vostra ensenya. Com més gros el foc, més llenya! Llenya! I ja que el cel ens voldria esclafar que són anel, declarem la guerra al cel ara sempre i cada dia! Vostres ordres complirem! Ai, jo ja ens veig mi crustins! Com oli bullent fregits, quina fila que farem! Atureu-vos-hi! Ai, quin àngel més formós! Per ràbia veure'm confós davant dels subordinats. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tu canta de la voldries la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi atençant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar-lo el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enlluernadora no podràs pas suportar, que sempre en així l'aurora, la nit esfraïdora, a la vint s'ha d'enfonsar. Torna't amb doncs el pregon de les cabernes impures esprava el teu afront, que hi ha de tantó bé al món a salvar ses criatures. No, i que l'ha deixat pensant que Déu, qui deu ser aquest senyor? De ràbia em batega el cor en veure'm aquí jubit. Ta presència m'aclapara més quan siguis lluny d'aquí. Jo compliré el meu destí, hauràs de pagar cara. Les manyes i els infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà el teu foc els designis eternals. Tingueu, senyor, compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. Vaja, que no sigui res, eh? I per si de cas us cou massa, posa-vos paper d'estressa, que diuen que va molt bé. Quasi de pentar aquests bots humiliats d'aixa manera. I amb l'oli a la caldera hi podreu fregir pebrots. Coita, aquí el tens.
Que em sona els homes! I mira com havia dit que com tu, Jeremies,
Mireu, bona dona, jo no sóc en Jeremies. No trigaran a arribar en Jeremies. De fet, l'hem trobat un moment que anava al hostal, oi? Sí, és un que parla massa i fa embuts. Ah, i l'he vist! I com és? Com és? Bé, és més gros que no pas jo. Anava damunt d'un asa i... és tartamut. L'asa? No, en Jeremies. Tartamut i tot! No, i quina font de casori que hi ha aquí, no? A ser així, ja us en podeu anar al temple, ja. A què fer el temple? Com? No coneixeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i Dan. És la més vella del món. I per donar-li els pors com es cau a la seva santedat, el sacerdot reuneix tots els fadrins de la comarca per veure quin serà l'escollit de Déu. Anem a veure un rovelló, anem a dir què? Ens hi voleu? Veniu, sisplau, a prop, però només per veure, perquè només el llinatge de David hi som convidats. Molt bé, adeu-siau, que vagi bé amb en Jeremies, eh? Que el planyo, pobre tartamut. I abans no passi la teva a la porta, en mes mans cauran. T'adona! Mare, en Sergi, no intenti res que se'n va. Primer infernes són grans, no vestis tu manet. Us quedareu escolent, que aquesta donzella pia, mare del redemptor sia, res contra ella s'ha fet. Jo vull lluitar fins a la fi. Serà vana tota empresa, us contra cada escomesa m'hi trobaràs sempre. Ah. Entre totes les dones per donar l'arribada del fill de Déu i que ell escollia espòs. És així que per obra de miracle va fer obrir la vara del Sant Justé, Josep. Confia en les teves penes, obre'ns el teu cor, perquè sabent dels teus mals que puguem portar consol.
Esclar, Jutze, digue'ns què passa. Si us ho digués, m'avorriríeu i us apartaríeu de mi com d'un empestat, perquè heu de saber que el meu pecat és horrible i l'hora s'atança que el càstig caurà tan bon dret. Jo en sé manies, que la malaltia et dona. Esclar, a vegades ens fem unes cabòries. Oh, no, no. Ni manies ni cabòries. Oh, si ho sabéssim. Doncs per què no ens ho comptes? Recordeu l'any passat, a les primeres nevades que va aparèixer allò per nostres muntanyes? Massa que me'n recordo. Doncs jo no sé quin pecat havia de fer jo. Que cada dia, quan anava a tancar el ramat de la plena, em trobava a faltar una mica. I això avui, i demà passat, que ja veia que tot allò acabaria amb la meva vida. Jo no sé què se'm va passar per aquí. Estava desesperat, ja et veia sense bestiar, perdut, empobrit, anant a captar. Que no sé d'on vingui el pensament. Un vespre, quan el llop havia fet el seu robatori de cada dia, vaig exclamar donant un cop de peu a terra. Mai m'adonaria per la pell d'aquest lladre de llop. Encara no acabava de dir-ho i es fa que t'atreure els meus peus. I surt com si la terra la sortís de ses entranyes, un ombra en forma d'home i em diu. I tens una vella de llor. La teva ànima és meva. Jo no sé què em va passar. Només sé que vaig començar a tremolar i a tremolar fins que no em digué. D'aquí un any just, al punt del migdia i en aquest mateix lloc, vindré a cercar-la. Com ha dit ser? Des d'aleshores, ja no he sabut més que és el repòsit. Cada dia i a tota hora em fugia de les ovelles aquelles penaltes terribles. I quan penso... Quan penso que has de deixar aixecar sobre el món aquesta pobra fireta meva. Oh, quina trista sort. I no has provat de parlar amb el gran desapat? Potser ell pot fer-hi alguna cosa. Vaig provar-ho, tristament. Però anar a posar el peu al primer grau del temple, jo no sé si el diable em degué aturar o és que Déu no em vol d'endimoniats a casa seva. El fet és que per més que volia avançar cap a la porta, no em podia. I vaig haver de fugir com si algú m'empenyés lluny. No us tanqueu el cap, senyor. El dia de l'onsetança i res no em podrà destrucar. Pobre pare meu, desgraciada de mi. Fa una llàstima. Escolteu, si de quin dia acaba el terme, i em boniquis que està endimoniat. Vine en desembre i en desembre serà. El dia 24, a migdia en punt. I llavors et sent, esteu penedit d'haver donat la vostra ànima al dimoni. Penedit i avergonyit, tant que ni goso mirar la llum del dia. Doncs mireu si podeu confiar en mi, que jo us salvaré. Bé, no pot ser que sent en el fons un bon home i tenim una filla tan rebonicòria, no pot ser que la deixeu plorar per sempre per anar-vos allà on fregeixen persones. Motius per animar-me. En el nostre lloguer pot ser un fiat, ja ho sé. Jo l'he llogat per la vegada en veure tant així. Em pareu posar vermell un a un. El que us dic és que si és cert que Déu més prefereix un empenedit un indiferent, ja us dic que ja us tardaré. I de passada ens ho passarem bé. Perquè si el dimoni que t'ha pres pel món és el mateix que jo em penso, tinc ganes de fer-li pagar. De poc ens va fer passar amb aquest. Un dia que es van perdre pel bosc i ens volia fregir a viu on viu. Jo t'ho agraeixo, Rabadà, però no hi ha res per mi. Deixeu-me fer i ja veureu. Qui sap, pare? Potser Déu parla en boca d'aquest gentil minyó. Jo t'estimo la bona voluntat. Més, tot serà inútil. Deixeu-me fer i ja veureu. Salva-me, mare, salva-me! I que és graciosa, eh? Guaita com camina, si sembla que no pugui de peus a terra. Mal viatge, el dimoni que me la fa plorar. Salut, pastors! Qui és aquest forester? No havia vist mai un pas com aquesta pinta. Sóc un pobre pastor que va perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí ha de caure. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep, que fa poc que s'ha casat. No li digueu una. Ah, no sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal per demanar unes senyes d'una casa. Amb un amo no ho sap, on viu en Josep. Molt bé, i tu? Jo sí. Doncs digue-m'ho. Te'n donarà. Jo crec que t'ho vols vendre mal. Per què busqueu la casa d'en Josep? Que potser també li voleu comprar l'ànima. Mireu, company, que sota la caputxa us surt no sé què. Ah, no és res, no és res. Ah, doncs si no és res, ben poca cosa és, perquè a mi m'ha semblat que eren unes magues. Acabem! Vols dir?
dir-me on és la casa de Josep. No, un altre dia t'has de vestir millor, perquè per aquí sota et surt la vella dels calçotets. Acabaràs de bufar-te de mi! Per què ve a Insa aquí dient que ets un pastor? Per què ho sóc? Ah, doncs si ets pastor, deus estudiar per Llangardaix o per Sargantana, perquè de pastor se'm cua, jo no l'he vist per... Ja, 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 prou! A veure, digueu-me l'un o l'altre. On som tota la gent aquesta que venien amb vosaltres del temple? Qui? Els nuvis? Som de viatge. Ha, ja veuràs tanta insolència. Aquesta me la pagaràs. La sort sembla que te'n part. Més bon poder és prou gran. Per confondre-us tots alhora i deixar-vos ben aixafats. Per provar-vos demanava les senyes d'una casa, més no em cal pas. Perquè amb la mirada profunda és capaç de penetrar el cor mateix de la terra i el més profund de les mans. Ui, té molta terra, la mana. Què, tu vols prendre mal? Deixa a casa les ruïnes vostres més prontes. I en seria lloc una foguera, no trigarà a baixar. Comprèn la teva ràbia. És que t'ha fet algun mal la bona gent que aquí habita. Més mal no se'n pot fer pas. Potser es confons, perquè dubto que pugui causar cap dany. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. Ni ningú que els avantatge en virtut. Si sou dos anys... Poseu prendre-se defensa. Tots la prendrem xics i grans. No també on la meva ira? Sí que ja li surt fort pels queixants. Qui ets que t'agat parles? Encara no ho heu endivinat. Solament amb la fragància t'he conegut, Bergant. Ni per res del que passa. No em coneixeu? Voleu mon nom? Tu que ets tan gros i tan famoso? Li dius que està destorbat, que se'n vagi a un altre poble, que aquí som gent de pau. Procura aquesta catalla a l'inglista. Miserable, no t'amagis que amb un peu t'estàs. Ui, apartem les criatures. Bé, vaja, prou, s'ha acabat. Podeu explicar-me tot això que heu cap? Viu aquí en sola guerra quan ningú us ha molestat. I sense que ningú us conegui, us voleu fer respectar com si fóssiu un gran príncep o algun prefecte romà. Voleu mon nom? No m'heu conegut encara. Som Satanàs! Trobaràs el meu nom d'Esparta! Ei, no passa a tots, vejam. Ara veuràs el que bon furor podrà. Aquí, furies de l'infern! Trenqueu aquestes cadenes que em tenen aquí fermat! No són cadenes que et lliguen, sinó el pes dels teus pecats. De Maria, esclava César, que ella amb sa gran potestat, sota el pes de sa petjada, el teu cap esclavarà. Oh, confusió! Oh, vergonya! Ai, ara et soparà pagada! Ah, si està més cruixit, això és que ni que estigui refredat. Tanta humiliació i ofensa. Juro que me l'hauran de pagar. Bé, la pago prou cara a la meva rebel·lió. Però encara queden les ungles per poder-se rapar! Okay.
tu amo té els diners a dintre la calaixera. Obre el calaix i són teus. Jo oferir-te un món si et fas amic de l'infern. Seràs capit de diables i tindràs glòria i poder. N'has vist un amo com tal amb la fortuna que té? Per què tu ets tan pobre? Té li sobren els diners. El geure és la millor feina. No vulguis treballar més, que et faran patinar massa. I allí ja està molt bé. Espavila't d'una vegada i sigues un home! Digue de bé, que els que criden sempre guanyen i cridar, la gent s'entén. Com feu aquestes males obres, filles de mals pensaments? La victòria serà nostra! Sóc jo qui me la portaré! No podrà pas resistir-me. Ja podrà dir que són meus. Que hauran pensat parlar amb ella. No hi ha més que amb els diners. Se'ls serà com un sol home. Ja veureu com seran meus. Sigui de l'un o de l'altre, la victòria no serà més! Déu us dona fortalesa. Exerciu-la i vencereu. Ai, quina sort més pesada. Ai, m'he fet un tic de somiar. Ei, Luquet, vols saber què? Encara dorm. Ai, he somiat amb una taula plena de pollastres i de llagostes que el cor se m'hi anava. Tant de bo fossin de debò. El cert és que m'ha quedat una gana. Oh, però què veig? Aquí deu ser aquest serró. Uf, però si sembla ben ple. I quina flaire, i per mi li fa del dia? Ves què fa aquest serró aquí penjat en vaga mentre jo tinc una fan que m'aixeca. Si sapigués de qui és, vaja, si li trec així un pastic que no s'hi noti, no em veu ningú. Oh, oh, quin pa més tendre, quin pa més ben tornat. Ostres, si Luqueta em veiés com s'escandalitzaria. Ara, ara es desperta! Bona nit feta! Rovelló, per què rius d'aquesta manera? Ai, he somiat més coses. Fins i tot he somiat a l'Isabeló, la filla d'en Getsi. Era més vella que mai i somreia d'una manera... Ai, que feia perdre el cap. He somiat tantes coses que ja ni me'n recordo el que he somiat. I tu, Rovelló, també has dormit? Què passa? Per què no parles? Que et fa mal de queixar? Sí? Oh, sí que se t'ha inflat una mica, oi? Sí? I per això reies així, ara mateix? Sí, tens inflat. Ara es posa! Què t'esperes, si ja em coneixes? Meu, és un musar. Ja
se t'ha passat amb el de queixar? Sí, era aquest d'aquí baix que tinc corcat, sabeu? Però ja està, ja estic bé. Moltes gràcies. Comptes, tu i jo. Comptes? No t'hi amoïguis, ja ho trobem. No, tu farem, no, que tu ja, tu has menjat. I per un esmorzar, fas tantes històries, tu que ets tan ric i tens tant d'abans, pas que ets una dona que fa tan goig. Fa, sí, que fa, goig, la marraca, eh? Oi, tant, sembla una... tomaquera. Que dius! Vull dir, una magnífica tomaquera, amb aquells colors tan escaients que té la cara, sembla una magnífica tomaquera. Magnífica. Sí. Sí, però tu ja t'has menjat l'esmorzar. Oi, és que em pensava que era el meu. Ja. El meu esmorzar també era de pa amb pernil com el teu. Ja, és que casual, eh? I doncs així, dóna'm el teu i el pau. El meu què? Teu esmorzar. No dius que era igual i per això... Cascú fos! No, és que jo parlava d'un dia, quan era petit, que la meva mare també em va fer un entrepà de pa amb pernil com el teu, que era igual de gust. Desplomades per pagaràs! No li facin res, Jeremies. El Romero és un bon noi, si no fos que és una mica golafra. Sí. Va, perdona, el Quim no ho tornarà a fer i a tu no et ve d'aquí. No, és que quan he vist el sarroll arranjat és com si algú m'hi empenyés. Me'n vaig a dir la dona que me'n prepari una. I tu, noi, tornis bé, eh? És clar que no. Llàstima que la botella li està mig fàstima. Ets la filla d'en Jensen? Sí que ho és. Vols que la cridi? No, que tu les mararies. Ah, poder buscar bolets i de cas vol un bon rovelló. Quin tenir? Que poques bromes d'aquestes, eh? Des de la Roma, grava a mi. I no vull que ningú més li posi els ulls al damunt. Ho deia de broma. Déu t'aguardi, eh? Déu t'aguardi, ricó de confitura. Què busques per aquí? Saps que ho he portat remei, papà. Quin mal té? Quin mal de sempre que el posera i el posera. Allò del dimoni, però no li vaig dir que no se'n capa res, que ho deixes tot per mi. I que és el que puc salvar-se'n d'aquesta. Doncs jo ho podem creure, perquè ara ja la tinc pensada que em faré el dimoni. Ja veuràs com riurem. Doncs digue-m'ho, que així sabent-ho, potser té la meva confiança. És que no li puc dir a ningú perquè és un secret que no pot saber ningú. Ni a mi? Ai, no em posis així, tan pensidota, agafar-me un nen meu. Mira, ja sabies que em fa riure per sortar-me. Bé, ja m'agradaria poder riure a mi. Vindràs, si Déu ho vol. El que passa és que no li puc explicar a ningú el que tinc planificat. Perquè les parets tenen orelles i sempre hi pot haver algun banyeta que escolti. Si vols, Isabel, ja t'ajudo jo a buscar-te les cervetes perquè almenys faria alguna cosa que està aquí contemplant-ho. Deixa'l dir que és un toc a ser. Ei, jo ja et crec, Luquet. I em creus? I una coseta més, si no fos bon demanar, podries pensar una mica en aquest rabadal de tant en tant? Ai, si això ja ho faig. Per a tu la vermella, Miquel. No hi ha res dolent amb això que et demano. Esclar, que no hi ha res. Això que em demanes, ja ho faig. Sí, ja ho faig. Ja ho fas? I com hi penses amb mi? Com? Ui, que això se'm bonica. Hi penso. Des de la boda de Josep i Maria, em deixo de pensar en tu. I com? Explica-m'ho. Penso com si jo fos la nit tenebrosa i de tempesta i com si de sobte aparegués la llum del dia, el sol i l'alegria, i com si la llum, el sol i l'alegria fossis tu. Quin bo que dona sentir això, Isabel. Ja ho crec, ja. Bé, no et sap greu, oi? Vaig a fer les cervetes pel pare. No, vés. Digue-li que no se'n capari i que el dimoni no li prendrà l'ànima. Fes això sí. És un moixonet això més fi, no? No fa? Sí, però podria fer una mica més dissimulat. Tu sempre seràs gripau, no se't pot dir res. Ho deia, la broma. És el dimoni! Jo me vaig donar, no fugis! La teva valentia és admirable. No m'agradis, que no m'agrada el sabó. Doncs ets un desagradit, perquè avui venia amb molt bones intencions. Tu, bones intencions, no faig res.
Sí, el teu coratge m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Home, ja ho sé, que no sóc una dona. I és una llàstima que amb les teves condicions et resignis a ser un senzill reverat. Quan si m'escoltessis a mi, series el més poderós de tots els homes. Ah, ja estic bé com estic. Perquè no saps el que et vull dir. Si em creguessis a mi, series capdill de 1000 soldats que t'obeirien cegament. El món fora teu. Perquè podries anar d'un lloc a l'altre més ràpid que el vent, apareixent i desapareixent, sempre que volguessis. I tot això quan va dir? Només hauries de fer el que jo et digués. Tu tens la simpatia dels pastors i no et costaria gaire fer-li's creure el que volguessis. La teva feina seria ben poca. Només els hauries de convèncer que tot això que es diu de l'esperat Messies són pelòrnies, que si fins ara ningú l'ha vist, ben creu serà que es pensi que el veurà a partir d'ara. Va, vés, vés, mal esperit, no em convenceràs amb les teves paraules. Pensa-t'hi. No, ja t'he dit que no. No em sentes? Mai. Ho refuses? Sí. Doncs si no serà d'anar, serà per força. M'amenaces? Ah, ara veuràs. Aquí et volies de l'infern! Lucifer! No, fut! No, ah! Oh, ràbia! Recudirà la ta veu, perquè avui és un gran dia del que els segles seran fets. Vés-te'n, Satanàs i amaga, que avui s'anuncia la gran nova, que el misteri s'ha complert. Ofega la teva ràbia i amagueu-vos tu i els teus, el catau de les tenebres en el brau de l'infern. Ràbia! Sé que han de venir per llenya, també vols mateix, avui al matí, que
Estàs segur avui mateix? Pensa! És que no puc entretenir-me massa, eh? Que avui tenim un venciment. Un venciment? Contra qui? Ah, contra l'ànima de Jetset, si no te'n recordaves. Aquell vell pastor que a canvi de la ment es va comprometre a donar-nos l'ànima en el termini d'un any. I el termini? I quan acaba el termini? Acaba avui, a les 12 del migdia. I que cal ser puntual, eh? Perquè un minut solament que passés ja caducaria el nostre dret de portar-nos-li l'ànima. Lluquet, Lluquet! Calla! Espavila't! Amaga-nos res de vegada! Jo figurarem dos pastors abans, que acabem d'enterrar un tresor aquí. Ja veuràs com els farem caure un parell de la puta. Agafa la mà, que està tan divertida. Lluquet! Però un gran diable s'ha ficat aquest dimoni a veig. Cobrat dos vegades! Calla! Aquests m'ho diran. Escolta... Ui, però què fan? Ajo fins aquest parell de serenos. Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or, però que no les tomis fins al dia de la meva mort. 5.000 unces d'or, diu, Déu-n'hi-do, vet una propina així. Que no se t'escapi de dir-ho ningú que tenim tant d'or enterrat. No patiu, que no ho sabrà ningú. Quin munt que deu fer 5.000. Em sembla que pillarà. Anem, anem. Que sóc molt vellet i vaig amb molta pena al caminar. No, no, i quina ocasió! Això només passa un cop a la vida! Una mica està bé. No em costaria res de ser ric, només que ajupir-me, però no, no. Aquests diners tenen algú i això seria robar-los. Bé, robar-los, més aviat seria desenterrar-los. I això seria una bona obra. Diferent que fossin bons. Oi, 5.000, quin munt que en deuen fer 5.000! I quantes unces de pernil em podria comprar en quantes unces d'or? Vaja, han dit que estan aquí enterrades? No en veu ningú. A la una, a les dues i a les tres! Clavada, què? Oi, que forta l'he clavada. A veure si ara no la podré desclavar, qui s'ho creuria? Oh, ui, quina que no noto les plantes dels peus! Ai, que el terra tremola! Ai, que això s'arda amb dimoni! Lluquet! Lluquet, ajuda'm! Ah! A l'infern! Ai, no! Rovelló, què fas? On vas ara? Però si s'ha enfonsat! Assistència! Però si són tot flames en el fons! Ai, no m'heu està perdut! Ah! A l'infern, tu també! Jo m'imaginava que era cosa bona! A la fumera! Ja hem fet a tots, finalment! La partida és nostra! I ben nostra! Més et picarà l'oli bullent. A l'últim ha arribat el moment que ja n'esperava.
Tremoleu, miserables, que el torment més terrible us espera per tota l'eternitat! Que no ens ho podria fer més baratet? Ara veuràs. Ei, vosaltres agafeu aquest, que jo m'ocupo del més perillós. Tu amb mi! Atento, que m'agafeu una roda! Vinga, jo sóc mestre! Espereu, espereu, espereu un moment, espereu! Espereu! A la cabera, allí! Anem a passar! No us en recordeu que jo sóc el rovelló? Quina? Doncs que el rovelló no es fa a la olla, sinó que es fa mal dins l'univers. I he quedat amb molt pas! Enforquilleu-ho de seguida i d'acabo a la llibuller! Però tu t'ha fet que t'hi fes! Vinga, va, que t'hi fes! Fé! A la una! Atxa! A Jesús! Per unes bordudes es posen així. Maleït! Com goses profanar el foc de l'infern amb aquest nom avorrit? És el nom de Jesús el que es constipa. Però sabeu que em constipes aquest fum que se'm fica al nas? Atxa! Jesús! Ah! Ai, com se pega amb el meu altre? Ah, si pronuncia per tercera vegada aquest nom aquí dintre, estem perduts! Però abans no pugui pronunciar-lo el meu poder de triomfar. Per la malèfica potestat que m'ha estat donada, de rebenti la caldera amb mil mossins i caigui com l'oli bullent d'un d'aquests maïs bailets! Poders infernals, ajudeu-me! De rebenti la caldera amb mil mossins a la una! A les dues! Jesús! Altre cop el cel triomfa de ta maldat, Satanàs, i fins entre les tenebres has de veure tu lidiar. La derrota proclama que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Qui ets tu? La filla de Getsemani.
A ell buscava. Avisa. Li dic que el demana? Digueu-li que hi ha aquell amic seu que va matar el llop ara fa un any. També que ara dormia i ja veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. Vegeu a veure, deixeu veure una miqueta amb aquests ulls. Aquesta boca... No. Te'n vas recordant? No, a veure, deixa'm tornar a mirar una altra vegada. No. Va, que bé, a l'hora del terme abans si et podries escapar. Un terme? Sí, home, el terme d'aquell deute de fa un any. Un deute? Però si jo sempre pago comptat, No anaves amb tants romansos el dia que em vaig portar a la veïna i l'ull, que matava el bestiar del teu ramat. Em sembla que ja ho recordo. Vull dir que vaig recordant. Era un llop amb orelles, i boca, i dents, i quatre potes, i una cua... I també s'hi va recordant. Vas dir que l'any m'adonaries. Aquell que em pogués portar la pell del llop que se'm menjava les ovelles. I va ser tu, si no veus. El que te la va portar. Just, noi, perquè jo era un fracàs. Cada dia hi ha una ovella d'herba. Doncs ja vinga. Ara deus venir a recobrar. Vinga a cercar la teva ànima, que ja el foc t'està esperant. Ah, és foc de carbó d'orgina, d'electricitat... És el que et dóna la gana! Ja m'estic estranyant de la paciència que gasto. Ui, no us poseu així per tan poca cosa, jo només volia dir que... És que la mosquia em puja una mica més amunt del nas. És que si tu fas servir foc d'alzina, tu i jo podríem tractar, perquè jo tinc un bosc... No he vingut pas a comprar, sinó a cercar-te, que ja el foc t'està esperant. Ja queda poc el que cal migdia. D'aquí 3 segons ja està. D'acord, no m'hi oposo, però abans de tot hauràs de precisar a qui busques, perquè no. És en vaga d'escarrassis a fer-me prevaricar, perquè ni que passi un moment del terme, com que ja n'he de parlar, no et podràs escapar. A poc, jo només et dic a qui busques. A tu busco! Falta el nom per acabar! A tu gent sés qui cerco! Gent sé? Doncs no, noi. No sóc en gent sé, no ho he estat mai i tampoc ho seré. És en vaga moneguis. Portaves aquesta samarra, aquest barret, aquest bastó. Això faci, mira. És el lloquet. Miserable! Aneu a compte amb insulta. Aquesta me la pagaràs. Ara ets a buscar gent ser on s'ha ficat. No, i millor que no t'hi escarrassis, perquè em sembla que el terme ha acabat i ja... És igual, ell aquí havia d'haver-se presentat. Tu l'has privat? Jo, mentida! Tingues més urbanitat. Si et dic que tu l'has privat és perquè quan has arribat l'has manat que dormis fondo i és normal que no hagi entregat la seva ànima si dormir li has manat. Oh, ja em deia més en gent ser, miserable. Vols una tira? A veure, m'estic burlat. Noi, no tractat ni de revenjar-se. És que a mi això no es pot demanar. I se va al sud, ja pot sortir. Jo què? Què ha passat? Què para? Dorm com un sant. I el dimoni? Ha marxat amb la cua entre potes. No n'estava poc, no, d'enfadat. Ho has sentit, eh? Ai, la tapanerosa. Sí, no ho has sentit i de tant m'has assabentat. Que tapanera. Ai, Miquel. Anem a portar pal? Sí. Para, desperteu-vos. On sóc? Para, ja està tot arreglat. Estic somiant. Desperteu-vos. De debò? No m'enganyeu? El dimoni sí que l'hem enganyat. Oh, senyor, gràcies, Déu meu. I els meus braços. Oh, de bona gana, gent sé. Demana'm el que vulgui de tot el que jo tinc. La meva casa, el meu rabat, tot és teu si vols. Cada dia que em torna el cor, val molt més que tot això. Ni la teva casa em fa falta, ni el teu ramat em cal. El que sí que us demanaria... Un bocí. Com dius? Digues, bocí de què? Digues, vull comprar-lo. Un bocí, només com bocinet. I Sabaló. Vols que m'afusini? No. Vull que em mongueu la mà amb la condició que mongueu tot el que segueixi. Això ja és una altra cosa. Em demanes la noia? Sí, pare. De debò vols ser el meu gendre? Jo el que vull és ser l'esposa de Sabaló. Això és com dir que vols ser el meu gendre. Si és així, sí. Quina alegria et dones. Reparteixen abraçades. Vejam si me'n toca una. Vine aquí, Sabaló! Poca. Tinc l'honor de presentar-te a la meva promesa. I al meu gendre. No, vull dir, al meu... Com era? Sogre. Saps que he fet molt bona feina en molt poc temps? Ui, no la saps prou de la que he fet. He enganyat el dimoni.
perquè marxés sense l'ànima d'en Jetset i amb la cua entre cames. Bona, bona! Ei, pastors, veniu, correu! En Lluquet és a casa! En Lluquet ha fet fora el dimoni amb la cua entre les cames! Correu, veniu, en Lluquet ens convida a la boda! Ja et sentirà, ja. Correu, veniu, on sou? Què passa? Qui crida? Que ha passat alguna desgràcia? Tant que he cridat i ningú m'ha sentit. Amics, caudat. El bon minyó m'ha salvat. Ja t'ho diré jo, com a Lluquet, no n'hi ha cap. I també us haig de dir que m'ha demanat la mà de des de Baró i jo l'hi concedí de bon cop. La mà de bon, des de Baró, i que siguis tan feliç amb el teu Lluquet com jo ho soc amb el meu Genovia. Jo em demano per ser padrí i pago tota la festa. Això està molt bé. Jo pa, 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 aquest pa, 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 tot ens serà glòria, Isabel. Tu seràs la meva reina. Jo seré el teu patge.
I quan vingui el fred de fora, ens tancarem a la masia, ben a la vora del foc i callem tant com vulgui. Lluquet, quan aneu a Catalunya, m'ho trasllogar com a rebares. No, que menges massa. Et prometo no tenir una gens de gana. D'acord, però no estimar la rondina. Em portaré bé. Pastorec, bon germanet, que em voldríeu afavorir amb un plat de sopa en temps calentes que fa dos dies que està en res, calent. Sí, seieu aquí. Espereu que acabin de bullir. Gràcies. D'on sou? De molt lluny, de darrere aquelles muntanyes. I on aneu? Vaig a Betlem a empadronar-me. Però sóc tan pobre que fa dos dies que no menjo, no vaig prendre ni fillet de pa, res de res, només. Aquest seguet que sap que si voleu no podeu tirar la sopa. Ben bé que no cal, perquè no tenia ni una miqueta. Atxa! Jesús! No, i com tinc això? Ai, que sal de molt bona mena. Mare meva, quina sal més granuda, si sembla que vols. Ai, que sal, que sal. Que sí, home. Ai, tanta gana que tenia i ara tinc més son que res. Au, nois, prepareu els plats. Vinga, una miqueta de sopa. Gloria a l'infant de Maria, que ens porta la salvació. Heu sentit?
sentit? Ai, jo encara tremolo tot. Encara em salta d'alegria. Jo de tan contenta que tinc ganes de plorar. A Belén me'n vull anar. Vols venir, Torralda? Vull esmorzar. Ah, a Belén ja esmorzaré. I a l'infant adorarem. Ja massa neu. La neu cap al camí ja, la calor ja la fondrà. La fondrà aquesta escalfor, que això et sentim en el cor. Tu les creies encendràs i el camí l'il·luminaràs. No caldrà pas. Les telles fan massa fum i fan ennegrir la cara. Però que no veieu, que les estrelles fan llum. Però, no sentiu? Què li daré, al millet de la mare? Què li daré que li sàpiga bo? Jo li daria pa fresc i formatge. Jo una plateta de greix mató. Si jo pogués, una cosa ben bona. Doneu-li de roc d'aquell tan rebó. Jo li daré tantes tortetes boniquetes, rodades amb pistó. Jo tinc a casa una pell d'ovelleta i li duré per posar-li el braçol. Anem corrents a adorar el vell infant.